Antònia, què som? Terroristes. Potser ens aturen al carrer, no?, per veure un grup. Sí, a veure, De què ens podrien acusar? També de comando terrorista anarquista? Comando terrorista. Mare meua. La cosa més tonta és el que fan aquesta gent. Si aquest trosset surt a l'edició del vídeo, hem d'explicar que fa 3 dies han detingut unes noies i uns nois a Barcelona i altres punts de l'estat espanyol per part d'una ordre de l'Audiència Nacional, després de ser aprovada una llei que es diu Llei Mordassa. De Madrid, no? Tot això, bé? Sí, tot de l'Audiència Nacional, i han detingut a tota aquesta gent acusant-los de pertinença a organització terrorista i de col·locar explosius. Hi ha una campanya que diu totes som anarquistes. Més que res perquè aquest pas ens agafaran a tothom acusant-nos de bogeria completa. I en aquest barri és un insult, això.